Avui us parlaré de La senyora Jensen, que és un conte de Nadal, que es diu, de fet el títol és Agafis fort el barret, senyora Jensen. És un conte de tall clàssic, o almenys així és com l'han definit bona part de les ressenyes que se n'han publicat, i és la història d'una senyora molt i molt velleta, diu, que li agradava molt anar al Tívoli, un parc d'atraccions, els que coneixeu Copenhagen ja ho deveu saber, que és el parc d'atraccions de la ciutat, i on un dels grans, diguem, de les coses més especials que s'hi poden veure és el poblat dels nans. La senyora Jensen, en aquest poblat, fa una coneixença molt especial i amb aquest nou amic fan un petit vol pel parc, un recorregut, viuen una sèrie d'aventures i es pot dir que fan una mena de passeig vital. És un conte nadalenc, com us deia, ideal per llegir aquests dies en família o bé per escoltar-lo perquè l'editorial Bonport n'ha produït l'audiollibre en col·laboració amb Mosaics Llibres, i és una manera de vivificar tot el món de la senyora Jensen amb música de Josep Morera, que és un compositor que ja ha posat, diguem, ha fet tota aquesta composició especial per la senyora Jensen. A vegades la música fa de contrapunt, a vegades l'acompanya d'una manera suau. Les veus són la de la il·lustradora, la Cinta Fosc, del Marcel Lledó, que em fa especial il·lusió que participi en aquest audiollibre, perquè en el paper de fullet està esplèndid, la Gisela Coromines i jo mateixa en el paper de senyora Jensen. Podeu comprar l'audiollibre al web de Bonport, www.bonport.cat, i si el compreu abans de demà a les 12 de la nit, entrareu en el sorteig d'aquestes 3 magnífiques làmines de la Cinta Fosc, evidentment, la il·lustradora, el poblat dels nans. En aquesta, si veu, és la il·lustració de la coberta, representa el passeig que fan el nan i la senyora Jensen. I aquí tenim, magnífic, la senyora Jensen mirant l'aparador d'una paradeta d'Ebleskue, que són uns bunyols ensucrats que fan els danesos a aquesta època, que són boníssims. Són unes làmines impreses en un paper alemany de gran qualitat, per procediment Giglé, que no sé ben bé què és, però que vol dir que és d'una obra de fine art de grandíssima qualitat, signades per Cinta Fosc i amb un missatge nadalenc al darrere. Si el compreu abans de demà a les 12 de la nit, podeu aconseguir una d'aquestes petites joies. Penseu que la Cinta Fosc és una il·lustradora amb una grandíssima projecció, està en contacte amb tot el que es fa a nivell d'Europa, Estats Units, agafa totes les tendències, en fa una destil·lació amb una base clàssica i una interpretació, diguem, nova, delicada i amb un punt arriscat. I, en definitiva, us animo a comprar l'audiollibre. Espero que us ho passeu molt bé. Moltes gràcies i bona nit.